coneixeu qui és aquesta mare, eh? Ben. Oh! Òbviament. Òbviament. Serà que no m'ho té de bona, és a dir, m'ha encantat la pregunta. Pensava que la fotografia era la mare tota sola. Tenc una anècdota jo d'en Xisco, no sap què fa? I diu, mumareta, ho puc dir? Per favor, ell lliure. Mumareta, que estic a règim, me faràs una truiteta de can capolada. I sa mare li fa sa truiteta de can capolada. I llavors te compres els pastissos a un euro que d'aquells que t'agraden. Ja, però tots tenim... El vera no. Totalment d'acord, Lina Pot, tot tenim contradiccions. Jo també t'he vist arribar amb un bon tàper de mira, mumareta, el que m'ha fet... Però una cosa, perdona, una cosa no li ha passat. Mumareta Maria, crec que està a l'altre costat de la línia telefònica. Hola, Maria. Hola. Va, m'ha cert tot això que estan dient de la truita d'aquesta pelada. Sí, Sirvana, sí. Però això que està passant... És que mare. Però, mama... Però jo tot pel meu fillet me dona igual. Perquè ell sempre m'ho cuida molt i sempre m'ho deixona molt i jo també li he de fer a ell. Man, compta-me la teva versió d'aquest disgust que vas tenir fa una sèrie d'anys quan en Xisco no te va fer un reial el dia de la mare. Compta-me això tu. Perquè jo no vull que ja si tant de dos vesen jo, perquè si dic que aquesta sabata m'agrada, me'l de compra. Si dic vull un cossirol, me'l compra. Jo li vaig dir, no em porta me'l compra res, fill meu, perquè tenc de tot. Però jo m'esperava que m'ho dugués a un cossirol petit, a una floreta, i m'ho va ficar molt malament. I Maria, com és en Xisco, com a fill? Però bé, per favor, que ve aquesta traquemada. Com a fill, és molt bon al lot. Quan n'hi ha poc. Jo no el canviï per ningú. Gràcies, mama. Sempre fa molt menjar. No. M'estima molt. Ai, mama, ara que van emplorant tot aquest pit. Orgull de mare, eh? Això és normal, que era una cosa d'alegria. Jo vull ser receta de set trucs en caca polada. Maria, què feia Maria? L'important és aquest diumenge. Teniu pla ja per aquest diumenge, na Maria i tu? Sí, vamos, diumenge som aquí nostre de 25 o 30. Exacte. Viu el món. Maria, tant de fills tens? No, però si junten fills, germans, tot. Domènes en tens tres. Però la meva mama se va amb ma vida molt jove i el meu germà sempre ha estat amb jo. I m'ha reunit tot. És a dir, en el vostre cas, és una bona excusa per reunir-vos tots el dia de la mare. Es troba a ser més sant. Jo el que deia és que el dia de la mare l'ha de celebrar la gent que li faci il·lusió celebrar-lo. A lo millor tu com a mare dius no vull feina, no vull haver de fer dinar, i llavors hi ha mares com la meva que sí que li agrada cuinar i que sí que li agrada estar revoltada de tota la família i tot són opcions. Ara, és que encara estic estorat, no m'ho puc creure que aprovara. Orgull de mare, però també orgull de fill, perquè en Xisco sempre xerra de vostra. Sempre xerra de bon dia. Maria, molt agraïts d'aquesta participació als 5 dies. Gràcies. Gràcies, reina, gràcies. Gràcies, Maria. Molt bé, mare, avui vespre, mama, un beso. Tornaré a estar bé. Voldria fer una cosa, que el felicit que encara pugui gaudir de ta mare. És el millor que te pugui passar. Jo fa 20 anys que no la tenc i no hi ha dia que no pensi en ella. I és així, és així. Les mares jo crec que marquen i marquen molt, no sé si és el cas també d'aquesta mami que tenim aquí. Meravellosa. Que és ta mare de la teva vida. Jo sí que no puc. Ma mare és el meu mirall, el que passa és que mai li arribaré a ser sola de set sabates, sincerament. Mira quins ulls, com vols semblar, teniu els ulls. Ho diré perquè ja arriba un moment en què una dona de 17 anys, ella sempre deia, jo en tenc 36, i mon pare va arribar un moment que li va dir, Margalida, me vaig casar amb una dona pràcticament de la meva edat, i ara ja som un pederasta, perquè clar, ell se portava bé i ella tornava jove, perquè anava enrere. I mon mare en té ara 93 i mig, mamaita, que sé que mos estàs mirant, em fa 94 el mes d'agost, i ella, la seva perruqueria, bé, ja la veus, moníssima, la seva perruqueria, les seves ungletes, presumida com ningú, llesta com un llamp, i molt, molt, molt femenina.